En aquestes dues caixetes trobareu material per a treballar les reaccions químiques amb Legos i targetes preparades per Marta. En l'interior de la caixa trobareu bosses amb Legos de diferents colors i tamanys i targetes, una amb la pregunta i una altra amb la solució. Hi ha targetes de diferents colors que marcaran el grau de dificultat. Les verdes per a nivell d'iniciació, les blaves nivell intermig i les de color roig de nivell avançat. En les diferents targetes primer caldrà ajustar la reacció química posant els numerets i amb els Legos i després es fan una sèrie de preguntes. Haurem de calcular el que ens demana. En les solucions també apareix la reacció química ajustada en la part de dalt i també el número de Legos que utilitzarem per a reaccions més simples i per a reaccions més complexes. Aquí en les targetes teniu Legos d'un tipus, però nosaltres en les bosses tenim Legos grans. Com més grans, més fàcil de manipular. Si ho desitgem, també podem fer una versió amb Legos de tamany més xicotet. Si no tenim Legos, podem utilitzar taps de diferents colors. En aquest cas, per a una reacció de formació de l'aigua, doncs he utilitzat taps de color roig per a l'oxigen i taps de color blanc per a l'hidrogen. Com sempre teniu en la part de baix del vídeo els materials que utilitzem en aquesta activitat. Caixa de les reaccions químiques amb Legos.